Tomato Assassin! Aquí hi ha alguna cosa familiar. L'espasa Assassin! Què passa, nano? Veig que estàs preparat. La meva sang ha carregat de noves energies aquesta espasa. Utilitza-la bé. Destrueix en Cybercarrot. Però vés amb compte. S'ha tornat terriblement fort gràcies a unes noves extremitats cibernètiques. El molt fill de puta. Molt bé, pare. Digue'm, on puc trobar en Cybercarrot? Ho sento, fill. Se m'acaba el temps. Adéu, banana. Ja saps el que has de fer. Gràcies, Tomato. No et fallaré. Trobaré en Cybercarrot, t'ho prometo. I que es prepari. Quan el trobi, li tallaré els collons. Desgraciat. Mira per on! Què tenim aquí? No és cap amenaça, xato. Pots estar ben segur que l'últim assassin buscarà venjança. Estic impacient per veure fins on podràs arribar. Banana.